Hola, bones, què tal? Mireu, avui us presento el Pol i a la Martina. El Pol i la Martina eren dos germans que vivien a la gran ciutat amb els seus pares. Però sabeu què? Cada any, quan arribaven les vacances d'estiu, el Pol i la Martina preparaven les seves bosses i s'anaven a passar uns dies a casa dels seus avis. No hi havia res al món que els hi agradés més que anar a casa dels seus avis. Sabeu per què? Perquè allà tot era diferent al que estaven acostumats. Els seus avis vivien a una casa molt gran, al mig del bosc, i s'ho passaven pipa. Així que aquest any van fer el mateix que cada any. Va arribar el dia, van preparar les seves bosses i van marxar cap allà. En arribar a casa dels seus avis, van començar a obrir motxilles i a preparar-se unes bossetes d'exploradors i van anar a jugar. Van anar a la font a agafar capgrossos, van baixar al riu a tirar pedres, tenien unes lupes i van estar mirant i buscant formiguetes i insectes. Es van passar així tot el dia. En arribar la nit, es va començar a fer fosc, així que van anar corrents cap a la casa dels seus avis, van sopar, es van posar el pijama i van pujar cap a l'habitació. Estaven els dos estirats al llit i van començar a parlar. «Que bé m'ho he passat!», va dir el Pol. «Has vist quina papallona més gran hem trobat? I de quants colors?». I la Martina: «Sí, m'ha encantat! I has vist quants peixets hi havia al riu?». Els dos van començar a recordar tot el que havien fet aquell dia. Però sabeu què? Van apagar el llum per començar a dormir. I de cop i volta el Pol va començar a plorar. «Què et passa, Pol?», li va preguntar la Martina. «Per què plores tantíssim?». El Pol no podia parar de plorar. No podia, no podia. «Però què et passa?», li deia la Martina. «Et trobes bé?». «Pues saps què, Martina? Que no em trobo gaire bé. Saps per què? Perquè tinc por». «Que tens por?», li va dir la Martina. I a què tens por?». Nois, aquí us deixo l'inici de la meva història. Ara vosaltres l'haureu d'acabar. Com ho podem fer això? Pues pensant, què li ha passat al Pol? S'anava a dormir i de cop i volta s'ha posat a plorar perquè té por. A què penseu que pot tenir por al Pol? I escolteu, la Martina, què pot fer per ajudar-lo? Li pot dir alguna cosa? Li pot fer alguna cosa? Ho deixo a les vostres mans. Envieu-nos les vostres històries.